Doncs aquesta experiència es va dur a terme en una assignatura optativa del darrer curs de, del Grau de Llengües Aplicades aquí a la Facultat de Traducció i Interpretació i al Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge i consisteix en que els alumnes han de produir un capítol, un apartat d'una web. Bàsicament la idea és aquesta. Aquesta era una assignatura de redacció especialitzada i jo el que volia és que els alumnes tinguessin una pràctica autèntica d'escriure un text a la xarxa per una audiència real i que fos un text multimèdia, per tant que inclogués fotos i vídeos amb material real, obtingut de, del carrer o de la realitat, i també en versió plurilingüe, en català i en castellà, perquè ells estan treballant la redacció en català i en castellà. Doncs l'activitat és complexa i constituïa doncs pràcticament tota l'optativa no? i té bàsicament tres parts. En la primera part els alumnes el que han de fer és buscar informació a internet sobre el contingut de l'assignatura que és la redacció especialitzada. Ells havien de buscar recursos i etiquetar-los i per això utilitzàvem un recurs extern que és un etiquetador, un agregador, eh, tipus de lixos, però nosaltres fèiem servir Digo, eh, perquè doncs, vaig estar mirant avaluacions i vaig veure que era més eficaç. Ells havien d'obrir, cada estudiant havia d'obrir un perfil allà, i havia de buscar recursos i els havia d'etiquetar amb una sèrie de codis que nosaltres havíem establert. Aquesta era la primera fase tot això estava gestionat des del nostre Moodle, eh? És a dir, del Moodle jo penjava totes les instruccions en forma de tasca, ells si tenien dubtes, m'enviaven dubtes amb un fòrum específic de dubtes i jo els responia o els mateixos estudiants anaven responent. de manera que aquí hi ha una primera utilització de, de dels fòrums de Moodle, no? La segona etapa consistia a buscar exemples de redacció especialitzada pels per la publicació que havien de fer. Hi havien de fer fotografies o captures de pantalla, i les havien de compartir. I per això utilitzàvem Pinterest, que és una xarxa social de fotografies. Ells també s'obrien un perfil allà i compartíem les fotografies i també les etiquetàvem amb temes especialitzats. Quan ja teníem això, que vol dir que teníem informació bibliogràfica i teníem fotografies amb exemples, doncs aleshores anàvem a la tercera part, que és la més complexa, que és aquella en què ells havien de triar un tema de redacció especialitzada, per exemple, doncs, com redactar cartell instruccions, com redactar cartells amb una informació extensa, com redactar, doncs no sé, per exemple, una sentència, com redactar eh, un informe d'avaluació d'un producte, eh? Triaven un capítol d'aquests i havien de escriure en català i en castellà un capítol per publicar-lo a internet, en un site de Google, Aquí és on utilitzàvem elements eh, de, de Moodle, en concret fèiem servir els fòrums i fèiem servir les wikis. Eh? Els fòrums els fèiem servir per negociar els temes, és a dir, els alumnes, els eh, 60 alumnes o 40 alumnes que jo tenia segons les edicions, això ho vam fer quatre vegades, quatre anys, doncs s'agrupaven per parelles i ells havien de fer la proposta, jo l'havia d'acceptar com a professor, m'havien de fer un esquema, jo els havia d'acceptar l'esquema, i havien de fer un primer esborrany i jo també els havia d'acceptar l'esborrany. Llavors, per això fèiem servir els fòrums. Hi havia una línia de fòrums i jo tenia una línia amb cada parella i anàvem gestionant, doncs anant i tornant, en eh, diàleg, aquesta, aquesta negociació del tema. Eh. Era un fòrum en què tots els alumnes veien totes les, les converses perquè era important que cada parella pogués veure tot el que feien els seus companys per no solapar-se, per no repetir-se. Un cop ells ja tenien un esborrany eh, en català o en castellà del, del capítol que volien fer, doncs aleshores el penjaven amb una wiki, eh, el traduïen a l'altra llengua, el penjaven amb una wiki, i aleshores venia la part de revisió. Eh. Tots els estudiants es formaven part de la wiki, eren a dins de la wiki, una wiki compartida per tots, cada parella tenia un capítol amb el seu text, i aleshores amb una repartició que fèiem, ordenada, de dir doncs cada estudiant revisa un parell de capítols dels companys, doncs havien de rellegir els esborranys, de, de llegir i rellegir els esborranys dels companys i havien de posar-hi anotacions i comentaris amb diversos colors, eh? Uh, I aleshores, a partir d'aquí, els autors de cada capítol el que feien era recollir aquestes revisions, escriure la versió final i llavors ens anàvem al, al, al site de Google, uh, que podreu veure aquí en captura i que teniu el vincle i que podeu consultar, i allà doncs, uh, penjaven el, el seu capítol. Eh? En aquests moments em sembla que hi ha 35 capítols fets. Eh? Aquesta era bàsicament l'activitat que ocupava tres mesos. I clar, en aquest capítol hi havia doncs, referències bibliogràfiques dels recursos que havien etiquetat prèviament a Digo i també hi havia fotografies que havien obtingut eh, i que havien eh, estat penjades i compartides a Pinterest. Aquesta era la idea. Doncs jo volia que en aquesta assignatura els, els alumnes fessin coses actuals i avui escriure i comunicar-se és, bàsicament, fer-ho a la xarxa, fer-ho de manera virtual i de manera social. Per tant, un objectiu secundari de l'assignatura és desenvolupar-nos tecnològicament. Vaig veure que Moodle em permetia algunes possibilitats, per exemple, la gestió dels fòrums, que és molt senzilla i tots els alumnes la dominen, doncs permetia fer tota la negociació interna de temes i el seguiment per part del professor. Uh, per correu electrònic no, és clar, en canvi per fòrum era, era, era més, més fàcil, i també per fer la correcció doncs, les wikis anaven molt bé, no? perquè permetien registrar tots els canvis i permetien que, que estigués ordenat per capítols i allò funcionava bé. En canvi, per compartir les fotografies o per etiquetar els recursos era més convenient anar a les altres aplicacions, a Pinterest o a Digo. No? I per fer la publicació final, doncs també tenia més més ganxo fer-ho amb, amb un site de Google perquè els permetia doncs utilitzar una una tecnologia externa. Per tant, vaig decidir que la millor manera d'organitzar tot això era combinar recursos externs que són gratuïts, que són públics, que són estables, que tenen un, un una acceptació i un reconeixement com són Digo, o Pinterest i i Google, no? i després recursos interns, que serien doncs els fòrums i les wikis de de Moodle. L'experiència va funcionar molt bé els primers anys, sobretot els darrers anys es va complicar una mica perquè d'alguna manera ja estava exaurida, és a dir, ja hi havia doncs 30 capítols publicats i els alumnes et deien, i què més puc fer, no?" I llavors havíem intentat ampliar algun capítol, però això ja és més difícil, eh, perquè d'alguna manera el problema que tenen els recursos que es publiquen a la xarxa és que, clar, una vegada ho has fet una, dues o tres vegades, eh, és més difícil. Per tant, al cap de quatre anys ho vaig tancar i vaig dir, doncs ara farem altres coses. No? Però va funcionar molt bé, eh, va funcionar molt bé. Uh, és molt tecnològic, uh, és molt social. Els alumnes aprenen realment a utilitzar tots aquests recursos i a treballar cooperativament uh, per parelles i, i a revisar-se entre ells. I jo crec que això va, va molt bé. Doncs jo li diria que que parlés molt amb vosaltres i amb, el, amb tot el personal de la factoria, que realment ajuden molt, que abans de calcular molt bé com, com ho faràs. Has de tenir en compte el nombre d'estudiants que tens, el volum de text que han d'escriure, les dates són molt importants també, és a dir, fer un, una, un calendari molt, molt ajustat i molt probablement és, és bo que tu ho experimentis abans. Per tant, sí que hi ha un, una mica de feina de preparació prèvia. Eh? però funciona molt bé. Eh? I, vull dir, és estable, vull dir, aguanta, no cau la wiki, els alumnes hi poden accedir, hi poden fer les revisions, però també a classe doncs, has d'anar mostrant tots els passos, com es fa, eh? I, però funciona. Jo crec que, jo sempre he entès que, vull dir, que fer de docent vol dir això, també, no? Vull dir, no és només, doncs ja us espavilareu, sinó que d'alguna manera els has d'anar a volant, els has d'anar acompanyant, no? perquè doncs, sàpiguen fer tot aquest procés. Uh, bueno, jo crec que fem d'aquesta manera coses més actuals, no? és a dir, cada vegada doncs, i escriure i els recursos disponibles són més a la xarxa i per tant jo crec que d'aquesta manera la signatura és més actual, és més de futur, és més interessant també, és més complexa també, eh, és a dir, porta més feines de gestionar més coses, les classes presencials, els seminaris, l'activitat en línia, dir, cada tres setmanes has de canviar de plataforma, llavors això també et genera doncs tota una una activitat que és que és més complexa, no? Però jo crec que d'aquesta manera estem oferint un ensenyament que és clarament de present i de futur. <totipul·línia>